L'artista Samantha Collado es posiciona com una de les propostes més potents i entregades de l'escena pop electrònica. Després de la bona rebuda dels seus primers senzills, dissabte va presentar en directe a l'Espai Cultural i Gastronòmic del Tarambana, a duet juntament amb el músic Arnau Sanglàs. Des de l'octubre ha tret 5 cançons amb alguna col·laboració com l'última estrenada al mes de juny amb en Julen, anomenada La platja. Totes elles les van poder escoltar en directe, on també van versionar cançons d'altres artistes com el Mac Miller, els Beatles o Cupido. Avui estarem al directe al Tarambana, el primer concert. Les cançons que han sortit de les plataformes estan en general bastant produïdes, llavors a l'hora de fer-les en directe doncs has de preparar una bona setup i tal, llavors venim només 2 persones, però hem portat com tots els nostres gadgets, hem muntat aquí com si tingués l'estudi de casa i pilotarem la nau espacial. El Tarambana per mi és molt especial perquè hi he vingut a veure molts concerts, llavors mai hi he cantat i em fa molta il·lusió estrenar el directe aquí. També em sento com molt arregalada a Cardedeu perquè tinc família i tal. L'Albert, el meu company, és aquí i és un lloc molt xulo. Ara la Samantha, juntament amb l'Arnau, tenen 3 concerts tancats que els aniran anunciant a les seves xarxes socials.